Ja gairebé arribem al final d'aquest primer torn del CIATE 2024 i avui us volem explicar de primera mà com són algunes de les activitats que s'estan fent. I acompanyeu! Els cursos CIATE són uns cursos de formació bàsica d'iniciació tècnica esportiu i l'objectiu és que els nois i noies comencin a familiaritzar-se amb el món de l'esport i en com poder utilitzar l'esport com una eina de desenvolupament personal per ells i pels seus iguals, en aquest cas els joves dels seus instituts. Els objectius d'aquests cursos és primer que tinguin les eines bàsiques per poder fer de dinamitzadors poliesportius en les seves escoles, en els seus instituts, en les seves entitats esportives i a la vegada que coneguin una gran varietat d'esports per tal de proposar activitats diferents i que els instituts tinguin varietat d'activitat i varietat d'oferta perquè tots els nois i noies puguin fer esport i puguin tenir l'oferta que pugui ser atractiva per ells. Doncs la veritat és que l'equip de professorat és un equip molt estable, que fa molts anys que participa aquí als cursos CIATE, tots ells són llicenciats en Educació Física i a més la gran majoria són professors d'instituts on desenvolupen la tasca de coordinadors del Pla Català d'Esport a l'escola. El que em va motivar a inscriure'm va ser que jo des de molt petita sempre he fet esport i quan vaig tenir l'oportunitat de poder aprendre i sobretot practicar-ne més i saber des de quin punt ho viu cada persona em va motivar a inscriure'm i així poder en un futur dedicar-m'hi en algun sentit. A nivell teòric faig sobretot primers auxilis on intentem que sàpiguen primer de tot el que no han de fer quan hi ha un accident i després els requisits mínims, el protocol bàsic per actuar davant d'un accident. A nivell de gènere i esport, el que fem és reflexionar molt sobre les diferències i les desigualtats de gènere que ens trobem en el món de l'esport. Doncs jo en aquest cas la meva assignatura sempre és la gestió econòmica. Els alumnes han de ser capaços al final de realitzar un pressupost econòmic corresponent al projecte, a l'activitat que estan promocionant i sobretot han de ser molt conscients de de quina manera obtindran ingressos i de quina manera suportaran aquests costos que tindran. I aquí sempre hi ha una discussió i una reflexió a nivell de la valoració de l'activitat física, de l'esport, de les activitats que han de dur a terme i dels valors que aquestes aporten. Jo vinc a presentar una activitat de lluita, com és el judo, i llavors jo el que vull és que l'habilitat de lluita amb contacte i sense que sigui agressiu, doncs que s'ho passin bé fent això. I en el taller que fem d'esport cooperatiu, el que fem és mostrar, a través d'un descobriment guiat, doncs com arribem d'un esport sense gaires normes fins que acabem jugant amb aquesta pilota a colball d'una manera que els alumnes van descobrint i ells mateixos van pensant com poden utilitzar els seus recursos en funció de les normes que anem dient als professors. Doncs la meva activitat preferida d'aquest CIATE ha sigut la cursa d'orientació perquè et donen bastantes pistes, estar amb el grup, pots parlar, no hi haurà límit, vas corrent tranquil·lament i és bastant divertit. Hi ha un tipus de motivació intrínseca que és la que porta ja l'alumnat, no? Són alumnat que és un alumnat potent, un alumnat amb ganes d'aprendre, són nois i noies que els agrada l'esport i que venen aquí amb predisposició. Amb aquesta motivació és més fàcil treballar. Si veuen que tu t'ho passes bé explicant i que tu participes i que t'agrada allò que fas, doncs amb ells els hi ressona positivament. I sobretot els motivem creant dinàmiques de grup i fins i tot fent petits treballs en grup que facin que a poc vagin resolent aquests dubtes a l'hora de fer el seu projecte, no? I que sigui de la manera més pràctica possible. Aquests cursos doncs, són una experiència molt positiva per a aquests nois i noies perquè comparteixen una cosa que els agrada a tots, que és l'esport i les ganes de fer-lo. A més es troben nois i noies de molts llocs de Catalunya i com a desenvolupament d'autonomia personal jo penso que és una feina genial la que s'està fent des d'aquí. Pues a mi potser el que m'ha marcat és el primer dia quan ens vam ficar en grups que com no coneixia ningú pensava que jo no portaria bé ningú i hem acabat fent tots pinya i mos portem molt bé. Jo aquest any he portat 5 alumnes del meu institut
els veig aquí com s'estan desenvolupant, com ho estan disfrutant, com estan relacionant-se amb els altres, el que estan aprenent, i penso que els anirà molt bé pel seu futur, no només a nivell relacional tot el que aprendran, tot el que podran aportar a les associacions esportives escolars. M'ha agradat molt, m'ho he passat molt bé i les activitats que hem fet han sigut molt divertides. Crec que els impacta superpositivament i que els fa créixer a nivell personal amb una opinió del sector esportiu que els farà canviar la seva vida. I si vols veure més contingut, no oblidis subscriure't al nostre canal de YouTube i de seguir-nos al nostre Instagram, @jo_dic.